En relació als tres punts que portem aquí a aprovació, el primer, el de les quotes de seguretat, bueno, el punt que portem, perdona, perdoni, dels acords, sí. En relació a la seguretat social, ens parla des del capítol 1, despeses de personal corresponent als mesos de desembre de 2017 i de novembre i desembre de l'any 2018, segons la liquidació del pressupost de l'exercici 2018. En relació especialment al desembre de l'any 2017, a què es deu això, aquesta liquidació? Més coses. En relació al segon acord, hi ha qüestions, evidentment que votarem favorablement a aquests acords. Hi ha moltes partides, crec que molt importants, i especialment voldria destacar la qüestió de l'Oficina Local de l'Habitatge i les polítiques d'habitatge, perquè nosaltres, és cert que vostès van proposar fer un ple amb l'acord que portaven amb la CUP, però l'acord, com bé vaig dir en aquell dia, només es centrava en l'HPO, en relació a l'HPO i poc més. Jo el que voldria saber és fins a quin punt aquest govern ha tingut o té ara, a final de mandat, algun pla o alguna previsió respecte a les polítiques d'habitatge. Parlo de la llei 4/2016, una llei catalana, del tema del tanteig i retracte, una gestió sobretot molt més ambiciosa amb la inversió i una dotació amb més recursos de l'Oficina Local d'Habitatge, que entenc que ara sí que amb aquesta aprovació dotarem a l'Oficina Local d'Habitatge d'una manera més raonable. I més qüestions en relació d'altres partides. Per fi, el tema del medidor de la pols en suspensió. Estem molt contents. De fet, el nostre grup parlamentari aquí al Parlament de Catalunya vam fer una sèrie de preguntes al govern per saber com estava la situació, com estaven les mesures que s'havien adoptat per part de la Generalitat. Hi ha moltes més. Aquesta és una de les moltes. Hi ha hagut moltíssimes queixes des de fa molts mesos per part dels veïns, i ens parla de la monitorització del medidor. Voldríem saber com es farà, si les dades d'aquest mesurador l'Ajuntament tindrà coneixement, com es farà, és a dir, el sistema que utilitzaran, i en quina ubicació del Garraf, l'indret concret del poble de Garraf, es posarà el medidor. En relació al tercer punt, el tercer acord del punt, els 70.000 euros d'adquisició als vehicles de la policia local, pregunto si quants vehicles i si serà en concepte de compra, renting, o com quedarà això. Quant al tema de la depuradora de Garraf, ja era hora, evidentment, quant de temps portem esperant amb això. I amb el tema dels parquímetres, que definitivament vostè, senyor alcalde, ha liquidat avui l'empresa municipal de Sitges Model 21, i ens congratulem per aquesta signatura, però voldríem saber quin projecte de com està el projecte de remunicipalització de la zona blava i si això comportaria alguna modificació del pla de mobilitat. Gràcies.